El brot de pneumònia detectat al desembre a la Xina continua avançant. Per això, l'Organització Mundial de la Salut ha posat en alerta la comunitat científica. L'origen dels contagis, diuen les autoritats xineses, és aquest mercat de peix viu de la ciutat de Wuhan, al centre de la Xina, en el que treballen o freqüenten regularment la majoria de malalts de pneumònia causada per aquest nou coronavirus. El brot es va detectar el mes passat i de moment només hi ha 2 morts confirmades i unes desenes de malalts, però alguns dels positius no van visitar el mercat i la sospita és que el contagi ja afecti centenars de persones, potser alguns milers, segons dedueixen grups d'epidemiòlegs en base als dies que han passat i les dades que es van coneixent, tot i el ferri control sobre la informació que mantenen les autoritats xineses. En alguns casos confirmats a l'estranger, no han informat que n'hi hagi altres ciutats xineses que no siguin Wuhan, però diverses informacions apunten que hi ha 2 hospitalitzats a Shenzhen, ciutat veïna de Hong Kong, i un més a Xangai. A l'antiga colònia britànica, 90 persones han estat posades en quarantena, totes menys 14 ja han estat donades d'alta. Ni els científics ni l'Organització Mundial de la Salut descarten que aquest nou coronavirus es pugui transmetre de persona a persona. Un factor de risc és el calendari. A pocs dies de l'inici de les festes de l'any nou xinès, el país viu el que és el més gran moviment de viatgers del planeta, amb les famílies tornant a les seves províncies d'origen o marxant de vacances a l'estranger. 3.000 milions de desplaçaments que poden expandir l'abast dels contagis a la Xina i a fora. De fet, ja s'ha detectat un cas al Japó, un parell a Tailàndia. A Taiwan hi ha 4 casos sospitosos, 3 a Singapur, 2 al Vietnam i 1 al Nepal. Queda la gran incògnita de si som a l'inici d'un brot com la síndrome respiratòria aguda greu, SARS en les sigles en anglès, un virus devastador originat també a la República Popular, que el 2002 i el 2003 va causar la mort de més de 800 persones a diversos països, principalment a la Xina. Francesc Canals, TV3, Pequín.